El curs Fugitius gira a l'entorn d'un tema central, que és la mobilitat humana com a motor de la creació literària. És un fenomen que tothom se n'adona que existeix en el món de la creació literària, en moltes modalitats, novel·les, llibres de viatge, llibres científics de viatges d'exploració, però estudiar el fenomen en si jo crec que poques vegades s'ha fet. I aleshores nosaltres estudiarem la mobilitat humana com a motor de creació literària en primera instància des d'una perspectiva històrica, fent tot un recorregut des dels inicis de la nostra literatura. Fixem-nos que tenim Homer, que ja és un cas de supermobilitat, etc. I anirem veient com aquesta tendència a la mobilitat s'incrementa exponencialment al llarg de la història i l'apoteosi de la mobilitat i la mobilitat reflectida en obres literàries és, evidentment, la modernitat del segle XX i continua al segle XXI. En el segle XX el que farem és llegir, en el XIX, XX, XXI, llegirem tres obres que són molt icòniques d'aquesta mobilitat. Perquè, esclar, la mobilitat es fa per moltes raons. Es fa perquè tens ganes de moure, tens ganes d'aventura, perquè viatges per plaer, perquè fuges o t'escapes d'alguna cosa, perquè estàs obligat, perquè tens una amenaça de mort, el que sigui. Hi ha moltes motivacions. I aleshores mirarem tres obres que tenen motivacions diferents. Un és l'autobiografia de Frederick Douglass, que era un esclau negre dels Estats Units que fuig, que s'escapa de la casa on ell és esclau. I, esclar, aquest tio fuig de l'esclavitud i va cap al nord dels Estats Units on aconseguirà la llibertat i serà una persona que farà una carrera estel·lar i acabarà sent del cos diplomàtic dels Estats Units. No està mal. Després mirarem una de les obres, diguem-ne, més singulars de la literatura del XX, que és A la carretera de Jack Kerouac, en què aquí hi ha motivacions diverses de la seva mobilitat, que és l'aventura, la descoberta, la fugida pròpiament dita, etc. I acabarem mirant una novel·la de Dave Eggers, per fer una cosa d'ara mateix, per veure la continuïtat d'aquesta temàtica al segle XXI, on hi ha una mare i esposa que fuig de casa seva i se'n va a viure al Canadà fugint d'una situació horrorosa per tenir una vida millor. I d'aquesta manera doncs, ja hem tocat tres motivacions completament diferents en tres obres literàries de magnitud, per demostrar que, efectivament, és un tema important, aquest de la mobilitat, i sobretot de la mobilitat en el vessant aquest de la gent que fuig, la gent que s'escapa d'una situació per buscar una situació millor. El curs està obert a qualsevol que tingui una mica de curiositat per temes diferents en el camp de la literatura i a persones que tenen ganes de llegir tres obres que haurien d'haver llegit i ara és una oportunitat bona per llegir-les. Us espero que us apunteu i nosaltres farem l'escapada justament a través del curs dels Fugitius.